Hola, bon dia. Soc la Laura Vicente, de Valor Positiu, i començarem la formació del següent webinar, que és el webinar 5, on tractarem el fet de parlar de xarxes socials i la recerca de feina. Aquí, al final, el que farem és mobilitzar-nos una mica en com funcionen aquests portals, aquestes xarxes socials, no? I què és allò que hem de tenir en compte a l'hora de buscar dins d'aquesta novetat, no? Aquesta novetat tecnològica, a l'hora de buscar nous llocs de feina, no? És a dir, per on ens podem moure a l'hora de trobar ofertes de feina, que hem de tenir en compte de cara a potenciar el nostre perfil dins d'internet, etc. Vale? A partir d'aquí, seguint una mica amb l'inici que vam parlar al webinar 3, allà vam poder parlar una mica del desenvolupament de l'entrega de currículums. Al final, no sé si recordo una mica, però vam acabar comentant que dins l'actualitat, com a resum d'aquella primera diapositiva, s'havia passat d'entregar el currículum a enviar el currículum, no? És com un dels canvis que més reflexa l'actualitat i que per aquesta raó, a l'hora de cercar feina, és a dir, ara mateix és com un procés molt diferent al d'anys enrere, no? Del que ens podíem trobar. Aleshores, per tant, és a dir, encara que estiguem una mica acostumats i acostumades a entregar currículums en mà, sobretot sí que és veritat que depèn una mica de la generació en la que ens trobem, no? Però sí que és veritat que davant la meva experiència moltes vegades ens acostumem a entregar currículums en mà i aquesta etapa l'hem de començar a canviar, no? És a dir, comença una etapa de cerca de feina on ens hem d'adaptar a les noves adversitats i totes les novetats que comportin això, no? Per tal d'ampliar el camp de visió, no? A l'hora de buscar feina, aquella feina que estem buscant actualment. És a dir, al final, com a resum, com a conclusió, el que hem de fer és actualitzar el procés de cerca de feina, ja que si no el que podem fer és perdre oportunitats laborals. És a dir, si nosaltres estem en un tubo així, només veurem una part. Fins que no ampliem tot el camp de visió, no trobarem totes aquelles oportunitats que existeixen a internet, que segur que en són moltes. Per això és bastant important que coneguem alguns dels aspectes que hem de tenir en compte per tal de potenciar els nostres perfils i de com buscar aquestes ofertes de feina del món laboral dins el món més online, no? Que en diem. Actualment existeixen moltes vies a internet per poder optar a aquestes ofertes de feina i paral·lelament podem enviar i penjar el nostre currículum perquè el puguin tenir en compte. Sí que és veritat que per tot això és important que puguem identificar quin tipus de feina estem buscant, més que res per tal de conèixer per on ens hem de moure millor per així guanyar possibilitats de trobar feina més ràpidament. És a dir, si nosaltres, o per exemple, amb la meva experiència, no? Jo com a psicòloga, l'experiència que m'he trobat a l'hora de trobar feina és més a través de contactes, no? Aquell boca a boca que en dèiem que sobretot era més potenciat fa anys enrere, no? A nivell online sí que és veritat que és un àmbit on dins les xarxes socials el que s'ha potenciat més és el fet de crear comptes on es puguin transmetre informació, però no són tant per temes de buscar feina, sinó són més de transmissió de valors, transmissió de competències, transmissió d'informació relacionada amb l'àmbit, que després en parlarem. Sí que és cert que també a nivell de consultories o portals de feina o fins i tot pàgines web d'empreses finals hi podem trobar ofertes de feina relacionades en l'àmbit de la psicologia. Tot i així, sí que és veritat que psicologia és algo on t'has d'especialitzar molt i costa trobar feina d'allò que vols en aquests portals. Ara que us he avançat una mica la meva experiència i una mica el tema de les vies, que és el que anem a parlar ara, podem dir que a nivell de vies, per trobar feina en podem trobar diverses opcions. La primera de totes seria les pàgines web d'empreses finals. Com a empresa final em refereixo a una empresa, per exemple, que en parlarem després, de Decathlon, una empresa com Amazon, Coca-Cola, empreses així que es dediquen a un producte o es dediquen al desenvolupament d'alguna funció en concret, no? O sigui, és a dir, a partir d'aquí
el que podem fer és anar directament a les pàgines web d'aquestes empreses i veure doncs, si disposen dins d'aquesta pàgina web d'alguna vacant disponible, d'algun portal, d'alguna oferta de feina que ens encaixi per tal de poder penjar el currículum, enviar el currículum a aquesta empresa en concret, no? Ja sigui perquè ens interessa aquesta empresa per valors, perquè ens agrada, perquè es dedica totalment al que a nosaltres ens agradaria dedicar-nos. Sí que és veritat que també el que hem de tenir en compte és que tot i no haver ofertes dins d'aquestes pàgines web d'empreses finals, moltes vegades sí que sempre et deixen l'opció de poder penjar el teu currículum. D'aquesta forma, potser ara mateix no tenen cap vacant disponible, per així dir-ho, però sí que en el moment que en tinguin podran tenir el teu currículum si l'has enviat. En segon lloc, estarien les consultores o consultories. Aquestes, al final, no deixen de ser empreses privades que el que fan és crear vacants, és a dir, creen ofertes de feina per vacants que tenen empreses finals, no? Que aquestes empreses finals se'ls anomena com els seus clients, no? Tot allò que necessiten aquests clients, doncs ells i en aquestes consultores fan és penjar aquesta oferta de feina i s'encarreguen del procés de selecció. En tercer lloc, tenim els portals de feina, que es diferencien dels altres en què aquests és una plataforma al final on les empreses finals poden publicar les seves ofertes de feina, les seves vacants disponibles, però aquí s'encarreguen del procés de selecció tot l'empresa final, no tenen aquesta ajuda externa, per així dir-ho. Per tant, aleshores, moltes vegades el que utilitzen aquests portals de feina és per poder arribar a més candidats. No? Potser no arriben amb la seva pàgina web a trobar aquell candidat o candidata perfecte i utilitzen aquests portals de feina per tal d'obrir ventall i trobar més persones que es puguin interessar per la seva empresa. Finalment, una de les últimes vies que comentarem en aquest webinar és la cerca de feina a través de les xarxes socials. Sí que és veritat que com a xarxes socials el que ens podem pensar són Instagram, TikTok, però sí que és veritat que en el webinar d'avui el que ens centrarem sobretot és parlar de la xarxa social enfocada a LinkedIn, que és una de les xarxes socials dedicades plenament al món professional. Anirem via rere via per explicar una mica més a fons què és el que fan, com trobar feina dins d'aquesta via en concret i què és allò que hem de tenir en compte per tal d'estar al màxim informats i informades i poder seguir els passos corresponents per trobar feina amb aquella via en concret. Aleshores, el fet que les pròpies empreses disposin de pàgines web o aplicacions està molt bé per tal de poder consultar els seus interessos, moviments, informació addicional o el que vulguem, pràcticament. A partir d'aquí, enfocat una mica al que és la cerca de feina, que és el que tracta aquest webinar, és una possibilitat al final de que puguin penjar, si disposen de vacants disponibles, afegir ofertes de feines específiques per cobrir una posició específica. Donem un segon. I al final, a partir d'aquí, començar l'inici d'un procés de selecció a través de la seva pàgina web. És cert que com a candidat o candidata, el fet d'anar empresa per empresa a buscar ofertes de feina sí que és una cosa més pesat i comporta un esforç afegit dins del que és el procés de cerca de feina per candidats. I a partir d'aquí, el fet d'enviar el nostre currículum a una empresa sí que hem de tenir en compte que al final facilita el fet que pugui ser un procés més directe. Si la pròpia pàgina web d'una empresa disposa d'una oferta de feina, serà més fàcil que el nostre currículum arribi si pengem el nostre currículum en aquesta mateixa pàgina web de l'empresa que si hi accedim a través de consultories o consultores. I a partir d'aquí també dir que el Departament de Recursos Humans pugui visualitzar el teu currículum. Hem de tenir en compte que sí que és veritat que moltes vegades les pròpies empreses externalitzen els processos a altres empreses com les consultores o
com hem posat l'exemple abans, i aleshores, per molt que ho tinguin a les seves pàgines web, no sempre és suficient, perquè potser en aquell moment el Departament de Recursos Humans pot anar a tope o no té el temps suficient com per dedicar a fer un bon procés de selecció. I per això ho externalitzen. D'aquí la importància una mica de fer un esforç o un sobreesforç, diguem-ne, de buscar les diferents pàgines web, d'afegir-nos a diferents ofertes laborals i veure si a la mateixa pàgina de l'empresa final o a altres consultores hi ha la mateixa oferta i m'inscric a les dues, no? Que d'això en parlarem també una mica més tard. Una de les altres coses a tenir en compte és dir que el fet de les empreses, al final, sí que és veritat que això ho coneixen, és a dir, saben que una de les principals vies de coneixement i en el món online el que més es coneix és les xarxes socials i sí que és veritat que podem trobar empreses que disposen de les seves xarxes socials, per exemple, doncs a LinkedIn o fins i tot a Instagram o TikTok, que sembla una cosa per més joves, no? Però són eines també que utilitzen les empreses per poder donar publicitat, ja que també saben que allà disposen de més seguidors i d'aquesta forma poden arribar a més ventall de persones, no? Que puguin allà estar interessades dins dels seus processos. Per tant, és a dir, com a candidats i candidates, el més important serà poder obrir una altra porta, xafardejar, per així dir-ho, les seves xarxes socials, la seva pàgina web i veure en quines empreses, en quines pàgines tenen aquella oferta publicada. Un exemple molt clau que m'agradaria comentar aquí és l'empresa Decathlon. L'empresa Decathlon disposa d'un departament de recursos humans bastant complet i la veritat és que la majoria dels seus processos els fan a través de l'ús de les seves eines o recursos com a empresa, a nivell de poder fer un procés de selecció bastant complet. I no necessiten d'altres empreses externes, per així dir-ho, que els hi puguin ajudar en aquest aspecte. Per tant, el fet de parlar de Decathlon, és a dir, si nosaltres volem treballar aquí, el més útil serà poder veure la seva pàgina web, si disposen de vacants disponibles i si disposen d'ofertes de feina en els seus establiments, per així dir, i a partir d'aquí el procés de selecció amb ells directament. Un altre cas podria ser el cas d'Amazon. Sí que és veritat que Amazon va començar sent una empresa com Decathlon, és a dir, que disposaven d'un departament de recursos humans bastant potent, però sí que és veritat que amb el desenvolupament d'aquesta empresa en els últims anys, que la veritat és que ha crescut moltíssim, no? Qui no coneix Amazon o qui no ha comprat a Amazon, doncs els seus departaments de recursos humans no actuen sols. No és que s'hagin quedat petits, però sí que és veritat que no arriben a contractar totes aquelles persones que arriben a necessitar, sobretot en temporades més altes, per així dir-ho. Aleshores necessiten recolzar-se d'altres empreses externes com podrien ser les consultores. Una mica com hem acabat d'aquesta altra diapositiva, en segon lloc existeixen les consultores. Aquestes empreses al final són empreses privades, com hem parlat abans, que es dediquen a crear les vacants per les ofertes de feina arrel del que els seus clients necessiten. No? És a dir, si, per exemple, Amazon necessita un mosso de magatzem o potser necessiten 20 mossos de magatzem, el que fan és contractar les consultores per tal que puguin portar el procés de selecció. Moltes vegades actuen les consultores soles o fins i tot, per exemple, en el cas d'Amazon també actuen en paral·lel. No? Si necessito 20 persones per un establiment, doncs potser una empresa de treball temporal o una empresa consultora em pot trobar 13 candidatures i nosaltres, per l'altra banda, com a empresa final, en trobem 7. No? Aleshores, una mica actuen així. Alguns dels exemples més coneguts a Espanya en l'actualitat poden ser l'empresa Deco, l'empresa Randstad, la Manpower, Michael Page. O sigui, moltes d'aquestes empreses consultores, la majoria, almenys, es dediquen com a empreses de treball temporal. Sí que és veritat que, tot i així, durant els últims anys, aquestes empreses de treball temporal
no només actuen com a empresa de treball temporal en si, sinó que s'han potenciat tant, s'ha potenciat tant l'àmbit de la cerca de feina que al final aquestes mateixes empreses el que han fet és créixer i desenvolupar també àrees on la cerca de feina sigui també per perfils més professionals. Inclús també conec que s'han desenvolupat altres funcions per oferir a empreses finals, com pot ser l'oferiment de formacions empresarials a les seves plantilles, formacions de tot tipus, des de més tècniques, com poden ser formacions enfocades a Excel o a idiomes, o bé amb funcions de formacions més dedicades a caps de seccions, per exemple, en què ha de tenir un cap de secció, com ha de distribuir les funcions, una mica a nivell més soft skill, no? Si posem un exemple, aquesta seria, per exemple, l'empresa Randstad. No? L'empresa Randstad, al final, és una plataforma de treball temporal, però que disposa també de departaments o seccions per perfils més específics i més professionals, per així dir-ho. No sempre és contractes de treball temporal, sinó que les empreses finals, al final, poden contractar els serveis d'aquesta empresa externa perquè puguin portar un procés de selecció fixa per la seva mateixa empresa. Per tant, el que sí que es pot dir és que les empreses finals tenen la possibilitat d'externalitzar una part del seu departament de recursos humans perquè es facin càrrec del procés de selecció sencer. Dins del que és portals de feina, que seria com la tercera via a comentar, aquests portals es tracten de pàgines web o aplicacions on les empreses al final el que poden fer és publicar aquelles ofertes de feina on tinguin vacants disponibles i paral·lelament aquestes mateixes empreses que utilitzen aquest tipus de portal el que poden fer és cercar perfils sense la necessitat de publicar una oferta. Tot això sempre una mica amb quines condicions han tingut el contracte entre l'empresa final i el portal de feina. No? A partir d'aquí, alguns dels portals de feina que podem conèixer com a més rellevants o coneguts a Espanya poden ser Infojobs o Indeed, entre d'altres, per així dir-ho. Aquests portals de feina, al final, el que fan és possibilitar a les empreses que puguin afegir les seves vacants disponibles en formats tant d'oferta de feina dins la seva plataforma. Al final, cada empresa, dins dels portals de feina, podrà gestionar activament el seu procés de selecció, observant tant les candidatures que s'hagin inscrit a l'oferta, visualitzant els seus currículums i fins i tot tindrà l'opció dins d'aquesta plataforma de mantenir contacte amb aquestes persones que s'han inscrit a l'oferta per poder donar pas a properes fases del procés de selecció. Moltes vegades també es diu que tenen la possibilitat de cercar les candidatures a la base de dades del mateix portal, no? Una mica el que dèiem abans. I al final això es manté l'objectiu de trobar altres perfils interessants que no s'hagin inscrit a l'oferta i poder mantenir el contacte amb aquests. Que al final no tothom té una cerca activa dins les plataformes de portals de feina. Per últim, com a última via a mencionar, serien les xarxes socials, una mica que ja ho hem avançat abans. Doncs sí que és cert que les xarxes socials més comunes dins l'actualitat podrien ser fins i tot Instagram o TikTok, no? La veritat que sí que es veuen perfils més professionals dins d'aquest tipus d'aplicació, com he pogut comentar abans amb el cas de la psicologia, tot i així no són eines que s'arribin a utilitzar que s'associïn també a buscar feina, sinó que s'associen més a l'ús d'aquestes plataformes per l'oci o l'entreteniment, per així dir-ho. Per tant, com a Instagram o TikTok, al final el que es poden veure és comptes dedicats a àmbits concrets. És a dir, una mica seguint en l'exemple de la psicologia, jo he trobat molts comptes en aquestes plataformes on al final aquests comptes es dediquen a penjar, per exemple, curiositats, tips, recursos, eines, per exemple, gestionar les emocions, resolució de conflictes i hi ha altres àrees que ens podem trobar dins del
mateix àmbit de la psicologia, no? Sí, tot i així sí que és veritat que no es tracta d'aplicacions que tinguin la finalitat de buscar feina, sinó que és més el seu objectiu la transmissió de la informació als seus seguidors. Paral·lelament a això que acabem d'explicar i amb una visió més com pensen les empreses en referència a les xarxes socials, no? Al final les empreses, seguint el que dèiem abans, s'han hagut d'adaptar a l'avançament de la tecnologia, igual que ho fem els candidats que busquem feina, no? Aleshores, el fet que s'hagin potenciat tant les xarxes socials el que fa és que les mateixes empreses puguin tenir comptes a aquest tipus de xarxes i al final puguin penjar continguts sobre la pròpia empresa i penjar també si tenen vacants disponibles. Aleshores, és com una forma de també arribar a més seguidors, a més gent que potser no està en cerca activa, però potser mirant-ho des d'una xarxa social doncs es plantegen un canvi o almenys els arriba més informació i poden fer com aquest procés de boca a boca, no? I passar la publicació a algun amic que busqui feina i que no se n'hagi donat, no? Per últim, i ja més centrant-nos en pàgines web o aplicacions de xarxes socials amb finalitats més laborals, estaria el LinkedIn. Al final, el LinkedIn és una plataforma on et pots crear el teu perfil professional, pots penjar informació relacionada amb l'àmbit laboral, també et permet seguir empreses, és a dir, tenir més informació sobre les empreses, publicar informació relacionada tant amb les empreses que segueixes com informació dedicada a l'àmbit en el que et moguis. I jo crec que una de les parts més importants que té el LinkedIn és el fet que et possibilita seguir altres persones, altres treballadors i poder crear aquesta xarxa d'amistat que t'ajuda a guanyar contactes dins del món laboral on et mous, no? També això s'anomena com a xarxa de contactes o en anglès networking. Finalment, al final, dins d'aquest tipus de xarxes més dedicades al món laboral, també es pot trobar ofertes de feina publicades per empreses. Fins i tot consultories i portals de feina també tenen LinkedIn. Aleshores, és una plataforma on, sobretot perfils inclús més professionals, és una via on pots trobar feina més ràpidament. Ara que ja hem parlat una mica de les vies on podríem trobar on podríem trobar les ofertes de feina o fins i tot el fet de poder penjar el nostre currículum, sí que és important tenir en compte com crear un bon perfil. O sigui, al final, el fet de crear un bon perfil, el que hem de tenir en compte és igual una mica el que vam parlar al webinar 1 i al webinar 3, no? El fet que hem de buscar la forma de cridar l'atenció com una mica la creació del currículum, no? És a dir, com podem marcar la diferència envers els altres amb el nostre perfil d'una pàgina web, d'un portal de feina, d'una consultora. Doncs, quines coses hem de tenir en compte per això? En primer lloc, una de les coses a tenir en compte serien les dades personals i de contacte. O sigui, al final, sempre que ens fem un perfil d'alguna de les aplicacions o pàgines web per buscar feina, serà molt important poder posar des del nom complet i tota la informació en referència a la part més personal, no? I després també tota la informació dedicada al contacte, no? És a dir, que tota aquesta part estigui correcta. Una mica en quant a dades de contacte, el que sí que serà imprescindible és el fet que ens puguin trucar, que ens puguin enviar un missatge. Si nosaltres ens inscrivim a una oferta laboral i no disposem de la informació de contacte, poc probable serà que ens puguin contactar per tal de donar-nos més informació sobre aquell procés de selecció on ens hem inscrit. També, al final, és pensar que en alguna de les vies, com pot ser la consultora, també s'utilitza la mateixa aplicació normalment o la mateixa pàgina web per realitzar els contractes. Al final va tot lligat. Aleshores, si tenim malament les dades a nivell personal o les dades a nivell de contacte, el contracte que ens faran a nivell laboral es formularà de manera errònia. I potser si no ens adonem que el nostre cognom, per exemple, està malament escrit,
doncs farà que aquest contracte doncs, no estigui ben fet, per així dir-ho. Sembla que sigui una cosa senzilla, però sí que és veritat que tothom hauria de tenir correctament les dades. En la meva experiència i com a consultora, sí que és veritat que molts i moltes candidates tenien errors, tant en temes de personals com en temes de contacte. Al final això t'impossibilita seguir amb el procés de selecció. Si tu afegeixes el teu correu electrònic o el teu número de telèfon de forma incorrecta, per exemple, et pots equivocar en una lletra, et pots equivocar en un número, que al final som humans, no?, i ens equivoquem bastant. Però sí que és veritat que per aquesta mateixa raó la revisió de les dades que posem a cada pàgina web o a cada plataforma de portal de feina o consultora, etc., ho hem de revisar. Al final és la part més important perquè estem tan enfocats a posar el pilot automàtic, no?, en aquests moments que és molt fàcil equivocar-nos, i més en algun tan específic. Aleshores, fem una part d'esforç de revisió perquè aquestes coses no passin. Una de les altres coses seria la descàrrega de l'aplicació. Al final ara estem en un món on el telèfon mòbil és algo que forma ja quasi part de nosaltres, no?, que sempre el tenim a sobre. Aleshores, el fet de poder descarregar-te l'aplicació d'aquell portal de feina, d'aquella consultora, d'aquella pàgina web en concret, vale? Sembla una tonteria, però també ens ajuda molt als candidats a poder estar alerta d'aquelles novetats que identifiqui l'empresa, no? D'això en parlarem una mica més al següent webinar, el webinar 7, però tot i així comentar que també és una forma d'expressar l'interès en trobar feina en base a aquella plataforma. Penseu que moltes de les empreses, per no dir totes, poden arribar a saber si disposeu o no de l'aplicació. O sigui, moltes vegades és un requisit per poder trobar feina davant d'aquella plataforma per moltes empreses. Aleshores, és una cosa que hem de tenir en compte. En tercer lloc, tindrem el vídeo presentació o, com també s'anomena ara, és el videocurrículum, no? Dins d'aquesta part m'he trobat amb molt debat conforme si realment és important o no el fet de poder publicar aquest petit vídeo d'uns aproximadament minut i mig, 2 minuts, més o menys. Sí que és veritat que davant la meva experiència professional i en base a la meva opinió, pràcticament, de com he viscut el fet de treballar en una consultora, sí és important que puguem fer aquest vídeo. Al final, sé que actua molt la vergonya, actua molt el fet de no em sé posar davant d'una pantalla, no? Però sí que al final és una forma que et puguin personificar el perfil. També una mica amb el que havíem parlat al webinar 3 i al webinar 1, el fet de que tinguem un currículum, al final el currículum no deixa de fer lletra, lletra, lletra i lletra, no? I hem de buscar la forma de com puc passar de que diguin el meu currículum a dir passa'm el currículum d'aquesta persona, no? És a dir, com ens hi podem donar la facilitat de posar-nos cara, de posar-nos nom, que es refereixin ja des del primer moment i que puguem marcar la diferència en aquest aspecte, no? Aleshores, si a mi una empresa o un portal de feina o una consultora em demana el vídeo presentació, l'hem de fer. Al final, el fet de fer-lo, el que estem fent és que tenim interès per aquesta oferta de feina. M'estan demanant això, jo ho faig. No? És fer tot allò possible que depèn de mi mateixa per tenir les màximes probabilitats d'aconseguir aquell lloc de feina. En canvi, en el moment que no ho fem, que m'he trobat amb moltes persones que no ho volien fer, tot i ser necessari o un requisit important, aquest fet al final fa que estiguis autodescartant d'aquella oferta laboral. Aleshores, fem-ho, no costa res, fins i tot des de les consultores o des de les pàgines web o des de tot, normalment et donen la facilitat de fer-ho. Doncs vine a l'oficina i el fem en un moment, no? I et dono 4 tips perquè sigui ben complet. Doncs aprofitem aquestes capacitats i aquestes habilitats que tenen les empreses per potenciar el nostre perfil. Com a quarta cosa a tenir en compte de cara al nostre perfil
seria el fet de penjar el currículum. A totes les plataformes existeix el botó de penjar el nostre currículum. Dins d'aquí, al final, és el que hem de penjar directament el document de currículum que tinguem, que tota aquesta feina l'haurem d'haver fet abans de començar a buscar per internet, no? Perquè ens ho demanaran a totes bandes. Bueno, al final el currículum n'hem parlat al webinar 1 i al webinar 3, o sigui que allà teniu tota la informació per poder desenvolupar un currículum en condicions i que cridi l'atenció als reclutadors. En cinquè lloc, i una mica vinculat també al currículum, sé que paral·lelament a penjar el currículum és una que ens costa bastant, i a mi també, o sigui, ho admeto, i se'ns pot fer fins i tot una mica pesat, no? Al final, el fet de fer un perfil dins les pàgines web, moltes vegades, o fins i tot et diria en la majoria dels casos, et demana afegir més informació addicional d'aquella que hem de picar amb el teclat envers les nostres experiències. Al final aquí és com complementar un currículum addicional per tal de poder completar tota la informació. Al final, com hem parlat del currículum, és fer un resum de les nostres experiències, perquè només pot ocupar una pàgina. Aleshores, anem a posar aquí tota la informació en aquest currículum addicional, anem a posar tota aquella informació que no hem pogut posar al currículum, però que considerem com a necessària també que sàpiguen. També al final és una forma de poder aplicar més les paraules clau, no? Recordem una mica com treballen les empreses, el fet de que busquin per paraules clau perquè també puguin trobar millor o pitjor els nostres currículums. Aleshores, desenvolupem paraules clau que siguin necessàries perquè els nostres currículums surtin els primers i no els últims, no? De cara al sisè ja seria la fotografia. Al final no ens hem d'oblidar d'afegir una fotografia perquè ens ajudi a personificar el nostre perfil, igual que li donàvem importància a la fotografia del currículum, no? Al final, aquesta fotografia, si la posem al currículum, pot ser la mateixa que posem a perfils de consultores, de portals de feina, etc. Simplement tenir en compte com ha de ser aquesta fotografia i si és repetida no hi ha cap tipus de problema. En setè lloc, afegir les acreditacions i els nivells de competències que tinguem relacionats una mica també amb els soft skills i amb els hard skills. No? És a dir, hi haurà parts per aplicar dins de les competències més suaus, per així dir-ho, les més personals, i després també hi haurà més enfocades a les competències més tècniques, més dures, que se li diuen. Al final aquí això és imprescindible per completar la informació i estar dins dels possibles filtres que puguin fer els consultors. Un dels exemples més clau que ens hem trobat al final, com a reclutadors, tens diferents eines i tens diferents recursos per tal de guanyar temps en processos de selecció. Aleshores, s'utilitzen tant com les paraules clau que havíem comentat com filtres que t'especifiquen i fan que filtris, no? D'aquí la paraula, el fet de que puguis trobar aquells perfils amb qualitat o aquells perfils que necessiten els primers, no? I aquells que potser no estan tan enfocats a allò que estàs buscant, doncs que et surtin més cap avall. Aleshores, un dels exemples que m'he trobat més, per exemple, és el fet de, doncs, si jo estic reclutant una persona, estic intentant reclutar una persona amb un nivell d'anglès alt, moltes vegades aquestes pàgines web o aquests portals de feina disposen de seccions on pots afegir el teu nivell d'anglès o el teu nivell sobre l'Excel, per exemple, o el teu nivell d'alguna cosa. Aleshores, si no ho marquem, això farà que perdem algunes possibilitats de feina. Per què? Perquè si jo estic buscant algú amb nivell d'anglès alt, jo filtraré per nivell d'anglès alt. Si tu tens un nivell d'anglès alt però no ho marques, sortiràs dels últims, per així dir-ho. Però si el marques com a alt perquè el tens alt, em sortiràs dels primers currículums i serà més possible que pugui arribar a llegir el teu perfil. Aleshores, marquem-ho per no perdre oportunitats laborals, perquè sabem com treballen les empreses i ens hem d'adaptar a això.
Finalment, en l'apartat d'altres, també amb la mateixa línia de completar tota la informació, també serà necessari el fet de poder afegir doncs, si disposes de carnet de conduir, si tens disponibilitat d'incorporació immediata, quan et podries incorporar, si a part de carnet de conduir disposes de vehicle propi, perquè hi ha moltes empreses que potser per com estan ubicades és impossible poder arribar a través de transport públic, no? I al final doncs això per aquestes empreses és important i ho filtren així. No? També és important el fet de posar ja els horaris. Doncs, tinc preferència per horari de tarda o m'és impossible treballar amb horari de tarda. Aleshores, moltes vegades això, si jo com a empresa estic buscant estic buscant una persona que em pugui treballar per les tardes i jo tinc afegit que no puc treballar per les tardes, doncs ja no em trucaran i jo tampoc perdré el temps. O al revés, no? Si només busco una persona que treballi de matins i jo tinc que treballo de matins i prou, doncs serà més fàcil que puguin arribar al meu currículum. És a dir, són dades més enfocats a quina capacitat tenim d'anar al lloc de treball o de treballar en aquella empresa. Per últim, una mica també enfocat sempre en coses a tenir en compte, m'agradaria parlar d'un dels errors que m'he trobat bastant, per així dir-ho, a l'hora de veure perfils en processos de cerca de feina dins del que és el món online, no? O sigui, aquest error al final es basa en que els candidats i candidates segmentin el procés de cerca de feina a través d'un únic portal, ¿vale? Una única pàgina web o una única consultora. Sí, com ja hem repetit en diverses ocasions, el fet de buscar feina online actualment és primordial per trobar aquella vacant disponible que ens permetrà treballar, no? Aleshores, si jo només em moc per una via, m'estaré movent només per una petita part i estaré perdent moltes possibilitats o probabilitats de trobar feina en altres àmbits, no? O sigui, en altres vies. Vale? Aleshores, per tant, com a conclusió d'aquest webinar, el que sí que voldria marcar com a important és que treballar dins del procés de la cerca de feina requereix un esforç. Requereix un esforç per crear-nos perfils a quantes més plataformes millor, completar la informació, interessar-nos per cadascun dels processos de selecció al que ens inscriurem, no? Per tal de controlar tot allò que podem controlar nosaltres, fer tot allò possible i al final d'aquesta forma guanyar les màximes probabilitats de trobar una vacant que ens agradi per poder fer el seu procés de selecció i al final doncs, trobar aquella feina que volem, no? Amb els nostres interessos i les nostres condicions. Sí que és veritat que ara ja per acabar del tot m'agradaria afegir com a important el fet dins de treballar en el nostre procés de cerca de feina, és important el fet de ser constant i de tenir insistència. Al final, moltes vegades m'he trobat amb personal que s'ha inscrit potser a 3 ofertes de treball, vale? I ja està, i es queda a l'espera. Doncs el fet d'apuntar-se a 3 ofertes de treball i quedar-te a l'espera no fa que t'ajudi a tu mateix o a tu mateixa a poder optar a més llocs de feina, a més vacants, no? Aleshores, sí que és important o rellevant el fet que seguim marcant la diferència. És a dir, hem de mostrar tot l'interès que puguem per treballar en una empresa, a treballar arrel d'un contracte de treball temporal, etc. Per tots els casos. Al final serà rellevant el fet de poder contactar amb aquelles persones que porten el procés, no? És a dir, jo m'inscric a una oferta de feina, no? A partir d'aquí, què haig de fer? Doncs directament m'inscric a l'oferta de feina, truco a l'oficina que s'encarregui, ei, m'he inscrit en aquesta oferta de feina, m'agradaria saber com està el procés i si podeu veure correctament la meva candidatura. Més o menys podríeu saber quan ha de durar aquest procés de selecció per poder tenir en compte el temps i com haig d'actuar. Són preguntes al final que fan que puguis mostrar l'interès possible i són preguntes que al final, preguntes i és un aspecte comunicatiu important per a aquelles persones que estan reclutant. Perquè si jo tinc una persona al davant tinc 2 persones al davant
que les dues tenen la mateixa experiència i les dues m'encaixen millor, si una d'elles s'ha preocupat per participar dins del procés de selecció, no només afegint el teu currículum, sinó que a més, doncs, has trucat, has preguntat, has enviat un correu per com està tot, si han valorat ja la teva candidatura, etc., doncs veuré amb molta més predisposició aquesta primera persona que a una altra persona que només s'hagi inscrit i ja està, i hagi desaparegut, no?, a nivell comunicatiu. Aleshores, anem a fer tot el possible per part nostra perquè les empreses puguin saber que estem realment interessats, que ens preocupa el fet de trobar feina i que al final que són una empresa on t'interessa molt treballar. Al final és el que tothom buscaria si tingués una empresa, no? Que tenir treballadors i treballadores motivats i motivades en base als valors que implica l'empresa i que al final doncs, que li agradi la feina, no? que estan elaborant. Aleshores, bueno, una mica amb aquest rotllo final acabaríem la formació. Sí que és veritat que, bueno, tenint en compte tot el que hem parlat avui i tot el que hem parlat a altres webinars i que seguirem parlant als webinars de després, sempre dir-vos el mateix, no? Si el fet que tingueu alguna pregunta, no dubteu en contactar-me o ara mateix les persones que esteu connectades em podeu dir, sense cap problema. Jo t'ho voldria preguntar si un cop has enviat el currículum, inclús en mà, Sí? és convenient fer una trucada perquè t'han descartat. Què vols dir? Tu mateixa o a nivell d'empresa? La pròpia empresa ha descartat el teu currículum. Vale? És convenient, si per exemple l'has presentat en mà i t'han descartat, és convenient trucar-hi per saber per què no has estat escollida o passes i ja està. Vale. Per mi, una de les parts més importants, una mica el que hem parlat al final, no? El fet de si jo estic dins un procés de selecció, si m'han descartat, que és una que ens pot passar, no? És el fet de mostrar encara més interès, no? Doncs el fet que truquis un cop t'han descartat la teva candidatura mostra, tot i que no t'hagin escollit, interès en trobar una altra feina. Si jo com a consultora, per exemple, no? Que hem parlat abans de Randstad o Adecco, que són empreses que publiquen i fan els processos de selecció d'altres empreses, l'empresa final ha descartat la teva candidatura perquè doncs, potser li ha agradat més una altra o potser no tens l'experiència i no t'ho han comentat des de la consultora, sí que és veritat que jo veig convenient que puguis fer la trucada de ei, mira, he vist que he estat descartada, no passa res, tot i així com m'interessava tant aquesta empresa o aquesta oferta de treball, em podries comentar una mica com han valorat la meva candidatura o com ha anat el procés de selecció? Més que res per saber si puc millorar alguna cosa de cara a la següent. Jo parlava directament de l'empresa. Jo a la tarda vaig entregar en mà a una empresa que està al costat de casa. Sí? I com que vaig veure que a vegades no tens la informació del nom de l'empresa, però vaig veure que era ella qui publicava i posava el nom i era al costat de casa. Vaig presentar el currículum en mà, però abans ho havia presentat també pel portal. Però després, quan vaig arribar a casa, cap d'una hora o així, vaig veure que m'havien descartat, tot i que jo ja sé la persona de recursos humans com es diu i la persona que li vaig entregar el currículum també sé el nom, és si en aquesta empresa és convenient que jo la truqui directament i parli amb la persona de recursos humans i perquè hi ha estat descartada. O sigui, no amb una consultoria, jo parlava d'una empresa directa. O sigui, al final, si tu coneixes a la persona de recursos humans perquè li has pogut entregar el currículum en mà, si tens el seu contacte, no està de més poder trucar-la. O sigui, al final, una via o l'altra, al final és el mateix procés de selecció. T'haurien de dir exactament la mateixa informació en quant a han pogut escollir una altra persona. Aleshores, si tu has pogut parlar amb la consultora i t'han dit les diferents raons, al final seran les mateixes raons que et pugui dir l'empresa. O sigui, al final també aquí una mica depèn del que nosaltres ens enfiem, no? Del que et puguin dir, no? Però tot i així, pensa que és el mateix procés de selecció. Al final la consultora el que fa és, doncs, tinc, m'ho invento, 5 candidatures,
et passo les 5 candidatures a tu i tu selecciones la que t'agradi més com a empresa final, no? O sigui, realment, la que, com a consultora, qui al final decideix pràcticament qui entra a treballar és l'empresa final. Tu fas la part del procés de selecció de, vale, et dono aquests 5 candidats, et redueixo la feina, vale, en comptes que t'hagis de mirar 50 currículums, me'ls miro jo, et dono els 5 millors i a partir d'aquí tu selecciones, si tens una vacant, doncs quina de les 5 o quina de les 5, doncs 2 vacants o el que sigui. Però és el mateix procés. Per tant, el raonament de que t'han descartat o de que ha sigut la seleccionada hauria de ser el mateix. Jo a vegades no truco per no ser pesada. Perquè a vegades me penso que sóc molt pesada. Dic, tan insistir, al final igual te descarten per això. No crec, O sigui, això no passa. Sí que és veritat que tampoc... o sigui, jo quan dic de fer una trucada, sí que és veritat que l'enfoco molt a... Mira, m'he inscrit en aquesta oferta de feina, m'agradaria saber una mica com teniu el procés, no? O sigui, al final el que ens interessa més és com teniu el procés en el sentit de teniu un procés ja molt avançat, creieu que la meva candidatura la podreu valorar o ja teniu candidats així finalistes, per així dir-ho, no? Més concret. Sí, o sigui, més que res perquè tu també no perdis el temps, perquè moltes vegades sí que és veritat que jo m'he trobat amb personal, amb candidats, que truquen cada dia. Potser el procés de selecció és un procés de llarga durada, vale? I fins d'aquí 3 setmanes li dius, no? Doncs mira, fins d'aquí 3 setmanes no et poden valorar la candidatura des de l'empresa perquè ara mateix estan tancats, no? I m'he trobat persones que al dia següent tornen a trucar pel mateix procés. Això podria ser el ser pesat. Però si tu mateixa, doncs, ei, mira, m'he apuntat aquí, em podeu explicar una mica tal qual? Per mi això no és ser pesat, és interessar-te per l'acció i al final, doncs, fer tot allò que pots fer per dir, ei, que estic aquí, O sigui, que serien parts molt diferents. Però per res del món seria com a pesat. Al final és la feina dels reclutadors. No, sí, jo, per exemple, he enviat alguna sol·licitud, alguna oferta que m'ha interessat i potser al igual n'hi ha algunes que fan, doncs el que dius tu, més de 3 setmanes que he enviat i dic, no he rebut resposta, estàs en procés de selecció i l'empresa avisa el teu currículum però estàs allà estancat i dic, o ja han tancat o ja han trobat algú i tu estàs esperant. I a l'igual passa un mes i encara continues allà, Sí. M'he trobat alguna oferta així. Sí, totalment. Des d'una visió d'empresa, el que hem d'entendre com a candidats és que dins de les empreses, un cop ja tu també comences a treballar dins d'una empresa, veus una mica el volum que té aquella empresa. Aleshores, segurament, si estem a final de mes, el Departament de Recursos Humans vagi així per tema nòmines, per tema pagaments, etc. I potser un procés de selecció a final de mes s'endarrereix més que si el comences a principi de mes mitjans, que en una setmana el pots tenir finiquitat, no? Per així dir-ho. O sigui, al final també és el fet de quin volum té aquella empresa en aquell moment i trobar com el procés més ràpid. Però això al final no depèn de nosaltres i és com, vale, surt aquesta oferta, jo m'inscric, ei, com està aquest procés? Creieu que tardarà molt en donar candidat o quan és l'estimació de que s'incorpori aquesta persona? Si et diuen que no ho saben, que també podria ser, perquè també depèn d'empresa final, un cop per setmana trucar, jo no ho veig gens passat. No fa mal. Al final és el fet de, mira, vaig trucar la setmana passada, em podríeu dir si heu avançat amb alguna del procés o si me n'oblido d'aquest ja, no? Una mica per tu tampoc perdre el temps. Vale.